Bona tarda a tothom. És un ple per mi poder col·laborar a la presentació del llibre de la meva col·lega, la Maite Torregrossa. Aquí, en aquest marc incomparable de l'aula magna de la Universitat de Girona, al bell mig del barri vell d'aquesta magnífica ciutat. Cal dir primer que aquest acte està organitzat per l'UDG per commemorar el Dia Internacional de la Llengua Materna. La doctora i professora, la Maite Torregrossa, és professora d'antropologia de la UDG, d'aquí, d'aquesta casa. I ha publicat el llibre La desaparició del bo o crònica de l'extinció d'una llengua. Un gran llibre. És un gran llibre dedicat a promoure la preservació de les llengües minoritàries. Jo soc en Josep Agustí, del grup de Lingüistes per la Diversitat, també professor d'aquesta casa. I la Maite m'ha demanat que participar en l'acte de presentació d'aquest llibre i perquè presentés a ella i a la seva obra. El llibre parla de les llengües minoritàries i de la seva possible extinció. I és un tema molt important per aquí, per a Catalunya i per la llengua catalana, ja que la nostra llengua es troba a dins d'aquest problema. El llibre comença explicant que el 35% de totes les llengües del món estan en perill d'extinció i que les causes principals són els genocidis i les repressions polítiques. I també la importància o el pes que té les llengües dominants sobre les minoritàries. Posteriorment, el llibre enumera les fases que porten a la desaparició d'una llengua. La fase primària o de bilingüisme és la fase on es troba el català, la fase de decadència, on els progenitors ja no expliquen, ja no ensenyen als seus fills la llengua materna, sinó que ensenyen la llengua dominant. I l'última fase, la fase d'extinció o de mort, és quan moren els últims parlants. El llibre, posteriorment, descriu com la llengua bo ha desaparegut i a causa de la mort de la seva última parlant. La tribu va viure a les illes, o viu encara a les illes Andaman, i això és al sud-est de l'Índia. Llegeixo una frase de l'última parlant, la senyora Boa Sir, del llibre, que diu així: com que era l'última parlant de Bo, me sentia molt sola, perquè no tenia a ningú amb qui xerrar. És trist, és molt trist aquesta situació. El llibre és sublim i rigorós al mateix temps i molt ben documentat i està molt ben escrit i planer. En definitiva, és un llibre molt recomanable per tothom. Conclou el llibre dient que no es pot permetre que això passi amb altres pobles i s'ha de preservar les llengües com a patrimoni de la humanitat. Gràcies per escoltar-me i seguidament passo la paraula a la Maite Torregrossa. Un fort aplaudiment per a ella. Gràcies.